Gràcies, vicepresidenta, i gràcies també a l'Associació de Bars Cultural i als sindicats de músics que avui ens acompanyen. Miren, ja s'ha dit, no ha sigut gens fàcil arribar fins a si. Jo me'n recordo encara el dia que registràvem la proposta de llei, esperàvem el dictamen del Consell i finalment fou defensa en esta trona pel meu company Nadal. Defensa impecable, tot i que aquell dia el torn en contra exercit pel partit majoritari en oposició doncs anava pegant bandades d'un lloc a l'altre sense acertar-ne cap. Així, el diari de sessions quedarà per a la prosperitat el fet de que se'ns va tirar en cara que esta era una proposta de llei que no venia del Consell. Com si els diputats i diputades així presents no sols servirem per a defensar o legislar allò que ve del govern, uns i altres, sense cap capacitat de crítica, sense cap iniciativa pròpia. I això, senyories, això no és així. I a cap de nosaltres, a cap, ens escollirem per aquest motiu. De fet, abans de ser torn, hem debatut ja dos propostes de llei i cap d'elles venia del Consell. I això, òbviament, és simptomàtic de la bona salut i independència d'aquestes corts. No mentiria si els dic que m'hagués agradat tindre un major consens en aquesta llei. A Compromís en tracta de consensuar amb els companys del Botànic cada dubte i cada paraula i també amb el diputat de Ciudadanos, suplicant-li fins i tot que ni tan sols siga de repensar l'entrada de menors en sales de concert i evidentment aquesta autorització que a vostè i a mi i a tots ens preocupa haurà d'anar degudament reglamentada. Amb els agermanats les coses són sempre fàcils. Si ells consideren que una cosa és blanc, és blanc. I si no consideren que és blanc, és que ja no té res a fer. I finalment, amb el Partit Popular, doncs, no m'insistim massa les coses com siguen, perquè gairebé totes les seues esmenes presentades a esta llei començarem amb la mateixa paraula, suprimar-se, i no estem ja com a pegar cabotades contra una paret, que ja n'hem après. Tot i així, el treball està ahí, i esta modificació de la llei d'espectacles públics calia fer-se. Miren, si a l'endemà de la publicació d'esta llei en el Diari Oficial un tal Alfred, Amaya, Roy o Aitana actuen en una sala de València, els menors d'edat podran anar al concert acompanyats o amb autorització segons l'edat. Ara no podien. I si vostès tenen fills de 13, 14, 15 anys i els seus cantants actuen en una sala d'ací prop, ja m'agradaria veure com li diuen, mira, no pots anar al concert, no podem anar, no és legal, no és legal i este matí hem votat en contra les corts. Ja m'agradaria a mi veure si vostès són capaços de fer això i després venen i m'ho conten, perquè cal dir que aquests noms que he dit abans a mi més han xivat, jo en Operació Triunfo pues no estic molt picada, però sí, sí que en sé, sí que en conec d'un grapat de músics que fan coses per a un públic infantil i que fins ara no podien actuar en les sales perquè el seu públic estava vetat. Aleshores, quina expectativa té un músic si no pot actuar per al seu públic? Cap ni una, senyories, cap ni una. I vostès no us ho creuran, però estem en un estat on ara per ara els artistes se la juguen dia rere dia. Valtònic, 3 anys i mig de presó, obres retirades d'Arco i llibres segrestats. En un estat que fins i tot Amnistia Internacional diu que estem en un clar retrocés de la llibertat d'expressió. Cap artista se l'ha de jugar també per actuar. Esta proposta de llei pretén ser la llum en la fosca nit que aboca als nostres músics, actius monologuistes i titeriteros quan no se'ls està deixant treballar. I ho fem sense que a ningú li capi a cap dubte dins del marc de la legalitat. És habitual que avui en dia en un local puga posar música atenent a la seva llicència, però fins ara sols era legal que la música fora digital, enllaunada, com diu l'article 13. I ahir, on diu música enlatada, volem que diga música en totes les seues vessants, en viu per descomptat, que sols estava permesa en llocs on els nostres xiquets i xiquetes tenien prohibida l'entrada. Volem música, volem teatre, volem monòlegs, volem recitals, volem presentacions, i per a tot això, aquesta llei ha de deixar de ser la llei dels espectacles per ser també la llei de les activitats socioculturals, perquè en definitiva som socials i volem més cultura. Senyories, no és la llei de los ingenieros, com es va arribar a dir, no, senyories. Esta és la llei que ha de donar cabuda a les activitats culturals
fins ara perseguides i arraconades a quatre espais de la nostra ciutat. La persecució ha de passar a la història, senyories, a la fosca història de la repressió amb la que lamentablement tancarem este mes de febrer del 2018. I per contra, quan una cosa es fa legal, totes i totes eixim guanyant. Major seguretat per als establiments que puguen fer actuacions en viu i major seguretat també per als veïns i veïnes que podran compatibilitzar el seu descans amb actuacions en horari diurn. I també atorgar major autonomia als ajuntaments que fins ara pintaven ben poc en la presa de decisions i sobretot en l'aplicació de la llei. I per això la nostra feina és la de legislar per la societat i fins ara s'ha mirat cap a un altre costat, evitant afrontar la realitat. I la realitat no és altra que així, en esta ciutat, en la meua, en la del poble del senyor Nadal, les persones van a seguir actuant, que amb eixe do és nais, van a seguir actuant en pubs, en restaurants i en llocs on fins ara la normativa els prohibia agafar un micro i simplement cantar o recitar. Van a seguir fent contacontes, poesia o afortunadament performances o xicotetes teatrals, però la diferència és que volem que ho facin emparats per la legalitat, volem despenalitzar els espectacles en vius. Senyories, això passa per l'aprovació d'esta proposta de llei. Solament calia llevar una paraula, solament calia llevar de l'article 13 a un dia enlatada, solament canviar llauna per viu, per directe. Quin mal se fan això? No cap, senyories. Abans de vaticinar el caos, m'agradaria que els grups parlamentaris agafessin la presumpció d'innocència, si se recorden d'ella, la que diu que tots som innocents fins que no us demostre que el contrari. Eixa de la qual solament se'n recorden alguns quan es convé i pensen en la quantitat de persones que podran fer art sense sentir-se com uns delinqüents que actuen en llocs on tenen prohibit el seu treball. I si ja de primeres algú creu que això va a implicar que van a saltar-se la llei del soroll, per exemple, és que s'estan acusant sense haver comès cap delicte. I per desgràcia, això ens porta a on hem començat, a Valtònic, a Fariña i a l'obra de Santiago Sierra censurada. No, senyories, mentre alguns proposen la foscor, nosaltres proposem la llum. Per això, avui rebutgem les esmenes del Partit Popular, que sols parlen de suprimir. I la veritat, senyories, a les persones ens sentim com que ja se'ns han suprimit massa drets fonamentals. Moltíssimes gràcies. Gràcies, senyora Álvaro. Gràcies, president. I jo, la veritat, després de sentir al senyor Santamaría, podria resumir-lo molt breument. Mucho ruido y pocas nueces, que si el soroll, que si la insonorització. Senyor Santamaría, deixe ja de tocar, de oír, de seguir vostè la llei, perquè no se l'ha llegida. Vostè s'ha quedat, com deia el senyor Montiel, en la versió anterior. Seguir vostè la llei i se donarà compte que les seues paraules avui han sonat com un disco ratllat. Canvie ja de música, li ho demane, per favor, canvie ja de música, deixe d'interpretar la marxa fúnebre i per un dia ens podria tocar així l'himno de l'alegria, ja que avui parlarem de música. Però de veres, senyor Santamaría, vostè se pensa que algú encara se'l pot creure en esta càmera? Vostè se pensa de tot el que han sentit així, mos el podem creure? Mire, el divendres passat vam estar en una concentració organitzada, entre altres, per Abacu o Simu, que es coneixerà, perquè vostè també ha parlat, en tota la gent que ha volgut dir del seu despatx. Doncs una concentració per la despenalització dels espectacles en viu. Una concentració on vora 200 persones, una vesprada d'hivern, reclamaven que se despenalitzaran els espectacles en viu. I mire, m'hagués agradat moltíssim que vostè ens hagués acompanyat a aquesta concentració, però moltíssim, vore-la vostè en aquesta concentració, amb aquests arguments amb els quals ens regala, la veritat és que ens hagués agradat moltíssim poder debatre allí, i jo crec que a la resta d'assistents també li hagués agradat que el senyor Santamaría allí s'explicara. Però bé, ja sabem que vostès solament xafen el carrer quan se tracta de protestar contra la nostra llengua, contra la nostra educació i cantar el sin ir a libertat. I el seu consens, senyor Santamaría, el seu consens passa solament per el suprimir, perquè és tot això el que vostè ens ha ensenyat en aquesta llei. Totes les seues esmenes passaven per el suprimir, i això no és consens, senyor Santamaría. Li ho demane, per favor, li ho pregue, deixe ja el paper d'agorero, deixe ja de ficar-se la vena antes de la ferida llei, deixe ja de presumir que tots som un infractor de la llei. Això no és cert, senyor Santamaría. Els infractors de la llei
estan en l'Audiència Nacional, es sentaven junt a vostès i ja que ho diu, ja que parlem d'amistat, eren els seus amics i estan tots en l'Audiència Nacional, senyor Santa Maria. Les llicències s'adecuen a una nova realitat que vostè encara no vol entendre i seran emparades per una llei que li recorde que vostè encara no s'ha mirat. I acabaré com acabarem el divendres en aquesta concentració a la que m'haguera agradat moltíssim, repetisc, que vostè haguera vingut, no diria que no estava convidat perquè estava en xarxes i qualsevol interessat en la matèria es podria haver assistit. I acabaré com acabarem allí. Avui ens concentrem pel futur de la societat valenciana, pels seus artistes, perquè un poble sense cultura és un poble sense futur. I nosaltres volem un poble culte i amb futur. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyoria.